Què tal? Com estàs? Avui vinc a presentar-te la relaxació muscular progressiva de Jacobson, el mètode de relaxació més antic d'Europa i que es basa en la tensió-distensió muscular. D'acord? El que farem és un breu recorregut pel teu cos, sectoritzant-lo en parts que t'aniré indicant i l'únic que hauràs de fer és tan senzill com permetre'm que et guiï i aquesta guia es basarà en generar una tensió progressiva al múscul, no una tensió de cop explosiva, sinó una tensió progressiva que sostindrem uns instants i afluixarem. D'acord? D'aquesta manera facilitem la teva ment, que pot estar molt agitada, facilitem que es focalitzi en el múscul, que es focalitzi on nosaltres volem, notem una tensió que també ens permet percebre la distensió posterior. D'acord? Anirem, com et deia, sectoritzant el cos, anirem avançant fins a fer un recorregut general que ens durà a una relaxació. Tot i que, com sempre, aquest objectiu et demano que desaparegui. No? Ara ens dediquem exclusivament a practicar. D'acord? Una pràctica que comencem adoptant una postura còmoda, a més pots, com vulguis, pots deixar-te anar, no? Abandonar-te una mica, pots estirar-te, pots fer una cadira, una butaca, com tu desitgis. I, com et deia, tensió progressiva, no explosiva, sinó una tensió progressiva, que començarem per un braç. En el meu cas, agafaré el braç esquerre, d'acord? Però abans de res, és el que et deia, adoptes postura còmoda, et centres, fas un parell de respiracions profundes, omplint l'abdomen, omplint el pit, una lleugera aturada i expulses l'aire lentament. Et vas buidant fins que el propi cos t'indica que has de tornar a inspirar. Aturada, expulses l'aire. Molt bé, molt bé. I ara sí, ara focalitza't a la teva mà esquerra, al braç esquerre, i comença una tensió progressiva, una tensió que va augmentant, una tensió que augmenta. Fins i tot pots retenir la respiració, augmentar la tensió i deixar anar i expulsar l'aire. I senzillament ara observes aquest braç esquerre. Senzillament l'observes. Observes com està. I tornes a tensar-lo, tornes a anar apretant, una tensió progressiva, retenint la respiració. Expulses l'aire i afluixes la tensió. Molt bé. Molt bé. I observes aquest braç esquerre. I vas dirigint la teva atenció al braç contrari, al braç dret, la mà dreta. De nou, bé, vas tensant, vas tensionant el puny, el braç, tot el braç, retens la respiració, mentre tensiones, retens la respiració, tensió, més tensió, més tensió, més tensió, més tensió, més tensió i deixes anar. Deixes anar. I observes, senzillament observes el braç dret, senzillament observes. I de nou vas tancant, vas tensionant, tensió, més tensió, més tensió, més, i deixes anar. I observes, senzillament observes. Molt bé, molt bé. I ara vas dirigint la teva atenció a la teva cama esquerra, a la cama. També per tensionar-la, si estàs assegut, asseguda, pots
estirar-la. Hi ha gent que li va bé allunyar els dits a l'hora de generar la tensió, o d'altres que prefereixen fer-ho al revés, acostar els dits cap a ells a l'hora de generar una tensió a tota la cama. Pots provar les dues maneres, per veure la que més t'agrada, i ara ens hi posem. Tensió a la cama esquerra, tensió, tensió, retens la respiració, tensió, una tensió que augmenta, més tensió, més tensió, més tensió, i deixes anar. Deixes anar. I observes. Senzillament observes. Senzillament observes la cama esquerra. I la tensiones de nou. Més tensió, més tensió, més tensió, retenint la respiració i tensió, retens la respiració i tensió, retens la respiració i tensió, més, i deixes anar. I observes. Senzillament observes. Observes la cama. I dirigeixes la teva atenció a la cama dreta. De la mateixa manera, vas tensionant, vas generant tensió, més tensió, retens la respiració i tensiones, més tensió, més tensió, més tensió, més tensió, més, i deixes anar. Deixes anar i observes. Senzillament observes. Observes la cama, la musculatura, com es troba, el canvi, te n'adones del canvi, i tensiones de nou, més tensió, més tensió, més tensió, més tensió, tensió, cama dreta, tensió, més tensió, més, i deixes anar. Molt bé. I observes. Senzillament observes. Molt bé. Molt bé. I vas prenent consciència de la teva esquena. De l'esquena que en aquest moment segurament està recolzada a la cadira, a la butaca, al llit, on estiguis. I ara el que farem, per tensionar-la, l'arquejarem. No? És com si la teva esquena tingués com a punt de suport les espatlles que van enrere i el coxis per arquejar, i des d'aquí tensiones. Tensió a l'esquena, tensiones l'esquena, tensió, més tensió a l'esquena, s'arqueja, l'esquena arquejada, no? Traient panxa endavant, arquegem l'esquena, arquegem, tensió, més tensió, i deixes anar. Deixes anar. I observes, senzillament observes. Observes l'esquena, prens consciència de l'esquena, dels canvis que puguis observar. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara prens consciència de la zona abdominal, de l'abdomen, que també tensionarem. Com si amb un micromoviment, com si intentessis aixecar-te, com si intentessis incorporar-te tirant de l'abdomen, i tensió, un micromoviment, un centímetre, no? Intentant incorporar-te, generant tensió a l'abdomen. Tensió, i deixes anar. Deixes anar. I observes, senzillament observes. Senzillament observes. Molt bé. Prens consciència ara del pit, la zona pectoral, que també tensionarem. I per tensionar-la, les espatlles poden anar endavant. Les espatlles van endavant. Els braços poden ajudar, espatlles endavant, i tensió al pit, tensió al pit, tensió, més tensió, més, retén respiració, tensiones i deixes anar. Deixes anar i observes. Deixes anar i observes. Observes. Molt bé.
deixes la teva atenció al coll. Era com si intentessis dur la barbeta cap al pit, intentar ajupir-la, abaixar-la. La baixes una mica i generes tensió, tensió al coll, tensió al coll, tensió a la barbeta, intentant abaixar-la cap al pit i tensió al coll, tensió, més tensió i deixes anar. Deixes anar i observes. Senzillament observes. Senzillament observes. I prens consciència de la zona del maxil·lar, la mandíbula, una zona que en ocasions genera tensió. No ens n'adonem, anem acumulant tensió en aquesta zona. I ara la provocarem, la tensió apretarem, serrant les dents, serres les dents. Tensió en tota aquesta zona, tensiones la zona del maxil·lar, molt bé, tensió i deixes anar. Molt bé. Deixes anar, pots permetre que el maxil·lar s'afluixi. Fins i tot les dents es poden separar lleugerament. Molt bé. Molt bé. I ara prens consciència del teu rostre, de la teva cara, i el vas tensionant, arrufant el nas, apretant els ulls, el front, una tensió a la cara. Generant tensió a la teva cara, generes tensió a la cara, tensió i deixes anar. Molt bé, deixes anar. Molt bé. I ara generarem una tensió global. En uns instants és una tensió global a tot el cos, generes tensió a tot el cos, braços, cames, abdomen, esquena, pectoral, la cara, tensió al coll, tensió, més tensió, i deixes anar. Deixes anar. I et deixes anar completament. Et deixes anar completament. Deixes anar completament. Molt bé. I permets que la teva ment viatgi a algun lloc de calma, de benestar, imatges, situacions que et transmetin calma, relaxació, benestar. I et permets ser allà, senzillament en presència d'aquest instant, permetent que el teu cos es deixi anar, que la teva ment es deixi anar i viatgi a escenes, a espais de relaxació, de benestar, de calma. Molt bé. Molt bé. Molt bé. I ara lentament vas prenent consciència del cos. Vas prenent consciència de l'espai en què et trobes. Vas prenent consciència de l'estat del teu cos, de la teva ment, fins i tot les emocions i l'esperit. El teu estat global. I gaudint d'aquest estat, d'aquest benestar, vas tornant, vas obrint els ulls, recordant aquesta sensació. T'ha parlat Ramon Guàrdia, d'Espai Hipnòtic, presentant-te la relaxació muscular progressiva de Jacobson. Desitjo que et sentis bé, que t'hagi servit, que la repeteixis tantes vegades com desitgis i que ens tornem a trobar per aquí, en aquest canal, a totes les xarxes. Recorda que pots seguir el canal i compartir el vídeo amb qui vulguis ajudar a ser feliç. Gaudeix molt i fins aviat.